Què s'ha sentit per allà? Call, aquí. On? Per aquí? Call. Què heu sentit per aquí? Hòstia. No fotis, Què és això? Què fot aquí a l'aire lliure? Caps de la un cabrer. Jofre! Jofre! No ho sé. Estava aquí tirat Caps de la un cabrer. Vinga, una altra carta. No, Que no. guai. Bueno. T'estan fent una broma o què? Benvolguts, benvolgudes, caps de l'A i Montcabrer. Sento no poder donar-vos el paquet personalment. Us ho deixo el paquet. Us deixo el que us volia entregar en aquest sobre. Guardeu bé el que us entrego fins al dia de pas de branca d'aquest any. Bueno, espereu que us vagi bé, sempre a punt. Això té pinta d'escolta, Sempre a punt. Ja està, ara ho podeu dir.